Aquí a Ciutat Vella existeixen 4 taules de dones als 4 barris a la Barceloneta. La taula del Raval, que és la que porta més temps, una altra taula al Casc Antic i després està la taula del Gòtic, que ha sigut quasi l'última taula que s'ha creat. Les taules de dones dels diferents barris estan compostes de gent de diferent tipus d'entitats, associacions de veïns, serveis tècnics, diferents entitats i serveis d'aquell barri. Són tècnics, persones que consideren que el treball de gènere és un treball transversal i que entre tots es poden ajudar, col·laborar, aportar recursos per fer aquest treball dins del barri. En general, el PIAL el que fa a les taules és mantindre una postura de segon pla per poder recollir totes les demandes que les dones dels barris els hi fan als propis serveis o entitats. Al mateix temps també intentem mantenir aquesta postura per donar protagonisme a les pròpies entitats que estan treballant diàriament als barris i així també nosaltres poder programar les activitats que es fan des del PIAT bastant adients a cada demanda que surt a cada barri. La Taula de Donas del Casc Antic es un espacio de encuentro de las diferentes entidades que colaboran en el barrio y nos encontramos para hacer actividades de colaboración vinculadas al tema de dona. La primera actividad que hemos realizado ha sido en el contexto del Día Internacional contra la Violencia de Género. Hicimos una paella colectiva y por la tarde tuvimos una sesión de cortometrajes y teatro. La taula de dones del Raval s'organitza mitjançant reunions que fem un cop al mes, sempre al centre cívic, on ens trobem totes les entitats i a partir d'aquí compartim recursos i organitzem activitats. El moment fort de la taula dona del Raval sempre és pels actes contra la violència de gènere el 25 de novembre i el mes de març pel Dia de la Dona. La intenció és vincular les diferents dones que van a les diferents entitats i que es coneguin i que s'interrelacionin entre elles. I després, durant l'any, també organitzem activitats més esporàdiques, com pot ser una visita al poble espanyol, a museus de la ciutat. A la Barceloneta es treballa molt per visibilitzar aquesta pròpia taula. Al Casc Antic es fa un treball molt de prevenció amb població jove i adolescent. A la taula del Gòtic es treballa més des d'una vessant més cultural i també de donar visibilització i amb dones grans. I al Raval la tasca principal és el treball amb dones migrades i nouvingudes per generar xarxa, per generar espais de suport i poder que les dones s'ajuntin, surtin al carrer, etc. Ens trobem cada mes i mig. Hi ha 2 taules que tenen una persona que les lidera normalment, que és la taula del Raval, que és una persona del centre cívic, ja fa molt temps que la lidera. En el cas de la Barceloneta és la persona, la tècnica del pla comunitari. En les altres 2 taules anem rotant, ara ho fa una, ara l'altra. El treball en taules el que permet és que les entitats comparteixin tot tipus d'idees, recursos, formes per visibilitzar el treball de gènere, per recollir demandes, necessitats, possibilitats de treball, idees. És un tipus de treball en conjunt, fent xarxa i que aporta molt. El que pretenem amb aquestes taules i l'important és poder donar força conjuntament, a l'hora que ens juntem, per visibilitzar i fer la prevenció de violència i visibilitzar totes les tasques que es fan en perspectiva de gènere.